Hello, we're in the Casota and we're going to ask some questions to Merced. Okay, we are with Merced and we're going to ask you to ask some questions to for him. Aquí a la masia, que es la Casota, teniu animals? Sí, tenim animals de granja. Gallines, pollastres, conills. Aquí a l'hivern passeu fred? Ara no. Ja. Ara no, perquè s'ha reformat la casa i s'ha posat calefacció, radiadors i s'ha adequat amb les finestres i la teulada i tot, però abans antigament feia molt de fred. I heu posat noves coses a la masia? O... Hem posat noves coses, sí, hem fet alguna reforma, hem ampliat una miqueta, hem fet canvis. La llar de foc és la mateixa que hi havia, però està reformada, vull dir, la pedra aquesta és nova, s'han reforçat totes les vigues, s'han sanejat l'estructura, però la casa, els fonaments són els mateixos. Quines coses conserveu de la masia? Quines coses conservem? Conservem la llar de foc, a veure, de fet ho conservem tot, l'únic que es va fer va ser una petita ampliació d'una annexa. La resta és tal qual, les vigues, la llar de foc, les habitacions, està tot igual. De quin any és aquesta masia? Del 1799. És l'any que es va construir, es va fer el terreny i a posteriori llavors es va començar a construir. Què es diu la Casota? La Casota es diu perquè quan la van començar a construir aquesta casa van fer els fonaments, van fer les parets i la teulada i llavors va estar molt de temps a que es construís i era una estructura molt gran. Aleshores la gent del poble, els nens del poble anaven a jugar a la Casota. I quan quedaven muntant, anem a la Casota, perquè era molt gran, Casota, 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 i llavors es va saber el nom de Casota.